En una pàgina web podem fer algunes coses molt bàsiques, que són introducció de text, donar-li un poquet de format al text, després la introducció d'imatges i la introducció d'enllaços. Quan parle d'imatges, per cert, parle d'imatges o de vídeos, al final és multimèdia. El cas del format. Nosaltres quan introduïm text i tenim, com en qualsevol editor de text, un mínim de text, alinear-lo a l'esquerra, a la dreta, etc., crear els pics, si volem, no crear-los. Però el que és interessant així és veure que tenim uns estils predeterminats. Per exemple, si jo selecciono tot això i me'n vaig a estils, puc donar-li estil d'apartat, amb la qual cosa em faria que el primer paràgraf fos un apartat com este i la resta seria un text normal, o podria donar-li un estil, si baixe, normal, amb la qual cosa passa a ser un text de lectura normal, el cos del text. Per tant, intenteu utilitzar sempre els estils d'ací perquè això serà una manera de ser coherents totes les publicacions que feu. Si teniu alguna guia d'estil en la vostra unitat, doncs la seguiu. Però si teniu, ja vos dic, podeu provar com es veuen, podeu seleccionar fragments de text i anar veient com es veu cada estil i elegiu com seran les vostres notícies i a partir d'ahí treballeu. Després hi ha la inclusió d'hiperenllaços. El que diem hiperenllaços, que és típic, doncs si teniu així una paraula i voleu enllaçar-la perquè fem clic i anem a algun lloc, és tan simple com fer el símbol universal de l'enllaç i podem enviar a un enllaç intern de la nostra pàgina web, seleccionem i ens permet seleccionar una pàgina web que tinguem publicada en Voilà, o podem apegar un enllaç, el que vulgueu. Veieu? No hi hauria problema. Després, si feu així, seleccioneu si voleu que la persona que faci clic s'obriga en la mateixa finestra, amb la qual cosa desapareixerà el text de referència que teniu i apareixerà la nova pàgina sobre la qual han fet clic, o si voleu que s'obriga una nova finestra. Ja no cal fer res més. I inseriu. I amb això quedaria, com veieu, l'hiperenllaç creat. A més, hi ha la possibilitat de fer hiperenllaços interns, el que es coneix com a àncores. És diferent, ara veureu com funciona. Per exemple, jo tinc este punt, vindran els membres que han assistit a una reunió, per exemple, i a això li donaré un estil que serà apartat. Jo vull que des d'ací, si faig clic en la paraula membres, me'n vagi directament saltant-me tot això a aquest apartat de la pàgina. Com ho puc fer? Doncs per a fer això utilitzo el que es diu àncora. Me'n vinc ací davant de membres, deixo ahí l'àncora i li dic que esta serà l'àncora membres, amb la qual cosa tinc una espècie de marca i el que faré és un enllaç intern des d'ací per a dir-li insereix un enllaç intern a el principi de pàgina, no, a membres, que és l'àncora que acabo de crear. Insereix. Si jo ara publique la pàgina, que és este botó d'ací, ja ho veurem, si jo publique la pàgina i faig clic ací, que és la pàgina ja publicada, me'n vinc ací, aquestes les tanques, són les versions antigues, i veieu que em destaca membres, com si tinguera un hiperenllaç, però en realitat aquest hiperenllaç no em portarà a una pàgina web nova, sinó que faré clic i aniré directament a membres. Aquesta és la funció d'una àncora. Això serveix sobretot quan teniu textos llargs que ocupen més d'una pantalla.